Els petits detalls podcast. Capturem històries, moments i experiències. Benvinguts a la plataforma i productora de podcast Els petits detalls podcast. D'una banda, treballem per crear una comunitat que sigui més feliç escoltant els nostres podcasts. I de l'altra, t'ajudem a que tu puguis produir el teu. Si en vols saber més, mira el següent vídeo. Som-hi! Sí que dicen que la vida va muy rápido, pero en verdad las cosas tardan, digamos, a ponerse en su sitio. Totalmente. Hay que tener paciencia. Es fundamental. Las cosas no salen de un día para otro. Eso le pasa a uno de cada un millón. Els petits detalls podcast. Capturem històries, moments i experiències. Tots som part d'una gran història. Tots en formem part.